Salut. Salut. No mosseguen. De totes maneres, hi ha alguna cosa que no és normal. Jo la veig molt, molt irritable i nerviosa. T'has pintat els ulls. I els llavis? Ah, només una mica. I? Ja la faré més tard, la feina. Mercè, sempre la mateixa història. Si aquestes nenes estan anorèxiques, és el seu problema. Quines castius et miren per aquestes fotut tetes? Que... Mercè! Mercè! Mercè, perdona, nena. T'hauràs de preparar una altra. Tinc ganes de pixar. Si et trobes bé, eh? No pots anar a classe, però... Miro la Mercè i no la reconec. Això no és la meva nena. No puc abraçar-la, no puc ni tocar-la. Que les gosses enrabiades quan mosseguen poden fer molt de mal. A la puta! Mercè! No et vull fer mal. Digues què vols que faci i ho faré. Per això no volia tornar a classe, perquè... No. Lasanya i carpaccio. I el sexe? Home! Vinga, toca. Si te'n mors a ganes. Tens gana?